La caleta de la Lili. Un vaixell desbocat. T'agrada la meva barca, pare? És un vaixell molt bonic, Lili. Tothom a bord, mariners! Compte, ara arriba el monstre del llac Ànec. Ostres, no! Escapa't corrents, barqueta! Guaita, aquí ve un altre monstre. Hola, Gavi. Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Oh, guaita, Gavi! És una eina de ferro. Potser és per arreglar la furgoneta del pare. Potser és per fer una caseta en un arbre. O potser serveix per adobar bicicletes. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat! Hola, hola, mariners. Avui fa un dia ideal per fer-se a la mar. Va ser un dia com aquest que vaig veure el meu primer pop gegant. Un pop gros com una casa i el millor lluitador de torcebràs dels 7 mars. Les teves històries m'encanten, Salat! Terra a la vista! Gràcies, Salat! De res, Lili. Explica'ns una altra història sobre el mar, Salat, sisplau! D'acord, està bé. Deixeu-me pensar. Dent de lleó, vine aquí, dent de lleó, et vull menjar. Hola, Lili, què hi feu per aquí? Hola, Bou! En Salat ens anava a explicar una de les seves històries. Oh, m'encanten les històries d'en Salat. És aquella del calamar ballarí? És la meva preferida. No, mariner, us anava a explicar aquella ocasió en què vaig volar en l'aire amb la Dalila. Ostres, i què va passar, Salat? Doncs s'enfonsava per moments i només hi havia una solució possible. Quina? Havia de nedar fins a la riba. Ostres, no. Oh, i tant! Vaig estar a punt de perdre la Dalila per sempre, quan de cop i volta ens vam elevar i elevar amunt en l'aire. Era una gran balena blava. Ens va portar la Dalila i a mi a l'esquena fins a arribar a terra ferma. I ara, si em disculpeu, trobo que és hora de fer una migdiadeta. Oh, m'agradaria ser un gos de mar com en Salat. Tu hauries de ser un bou de mar. Un bou de mar. M'agrada com sona. Podria ser un bou de mar. Però no tinc vaixell. No ho puc ser sense un vaixell. Guaita, un vaixell! No pots navegar amb la vella Berta. Té un forat enorme al buc. És veritat. L'única manera de poder-hi navegar seria arreglant aquest forat. Espera't un moment, això és el que faré. Xxt, Bou! Que en Salat s'ha dormit. Ups. Ai, aquí no el despertarem. Anem per feina, mariners. El meu tresor marí. Pots fer servir això, Bou? Ostres, genial, gràcies, Lili. Potser m'anirà més bé sense. Tothom a bord, la Berta està a punt de salpar. Tu n'estàs segur? Ja l'he arreglat, genial. Ostres, no l'he arreglat. No seré mai un bon bou de mar. I ara on vas, Lili? Jo enlloc, Bou. Ets tu que baixes turó avall. Però tu, els gòbits podrits. Auxili, auxili! Ovelles, compte, ovelles! Aquí, tranquil, bevent un bon refresc de gladiol. Compte, passa un bou dalt d'una barca! Què és això? Nenet! Ai, mareta! Ja no estic segur de voler ser un bou de mar. Oh, no hi ha res com una bona becaina. Pau i tranquil·litat a la terra. Tu, els llamantos llampants. Un penya-segat, que algú aturi això! Fes servir l'àncora, Bou. Ostres! Genial! Ostres, no. Bou, no.
belluguis ni un pèl. D'acord, Lili. Aparteu-vos! Ha arribat la gallina rescatadora. Es pot saber què hi fas aquí, en nom de Neptú? En Bou ha provat de reparar la Berta per ser un bou de mar, igual que tu. Reparar un vaixell no és fàcil, Bou. Jo fa anys que hi treballo en la Berta. Em sap greu, Salat. Fraret, no! Hola, fraret. Tranquils, amics meus, la Berta flota. Ostres, no flota. Abandona la nau, Bou! Què passa ara? És una balena, mariners! Renoi, com m'alegro de veure't. A terra ferma, sisplau, mariner. Tu a totes les pagellites? Igual que la història que ens has explicat, Salat. Efectivament, Lili. I després una balena formidable va emergir del fons i va portar el valerós capità i el seu navili fins a la riba. I aquesta és la història del capità Bou i el seu bon vaixell, Berta. Quina història més bonica, estimats. I tot és veritat, però val més que em dediqui a menjar dents de lleó. Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. Pare, que has vist cap monstre marí més? És curiós que ho comentis, perquè diria que he vist el pare dels monstres. Ah! Ah!